El nen està fet de cent. El nen està fet de 100. El nen té 100 llengües, 100 mans, 100 pensaments, 100 maneres de pensar, de jugar i de parlar. 100, sempre 100 maneres d'escoltar, de sorprendre, d'estimar. 100 alegries per cantar i entendre. 100 mons que descobrir, 100 mons que inventar, 100 mons que somiar. El nen té 100 llengües i més de 100, però li'n roben 99. L'escola i la cultura li separen el cap del cos. Li diuen de pensar sense mans, d'actuar sense cap, d'escoltar i no parlar, d'entendre sense alegria, d'estimar i de sorprendre només per Pasqua i per Nadal. Li diuen que descobreixi el món que ja existeix i de 100 li'n roben 99. Li diuen que el joc i la feina, la realitat i la fantasia, la ciència i la imaginació, el cel i la terra, la raó i el somni són coses que no van juntes. I li diuen que el 100 no existeix. El nen diu a canvi, el 100 existeix. El nen està fet de cent. El nen